Molt bona tarda, senyor alcalde, regidora, Jordi, els teus pares, familiars, amics. On hi ha titular, els suplents es queden al marge, perquè resulta que la Montserrat m'havia demanat a veure si podia fer la presentació del Jordi perquè ella possiblement no podria arribar a temps. I amb molt de gust ho hagués fet, no? Però, havent-hi doncs, els titulars, jo em penso que he de donar amb ells la paraula. Però sí que vull dir que jo no coneixia el Jordi, no el coneixia. Però amb motiu de preparar el sopar solidari d'aquest any, que fem cada any a la parròquia, i que precisament anirà per la ONG Proactiva Open Arms, doncs ens varen posar en contacte amb ell i em vaig quedar realment admirat, astorat, per la seva manera en què em parlava de tota aquella situació, del que ell havia viscut, del que ell havia experimentat, i com ell ho transmetia. Realment es veia que li sortia del cor i li sortia de les entranyes, no? Llavors, bueno, li vaig preguntar doncs, a veure on havia, què havia fet, on havia anat, no? Tot això. I una de les coses que realment vaig dir, caram, quin xicot, això és admirable, deixar parar els estudis un any per dedicar-lo als refugiats. Això no ho fa qualsevol. Això ho fa aquell que realment ha quedat impressionat per una situació urgent, una situació que realment abans ho parlàvem amb el seu pare, que és una vergonya per la nostra societat, per la nostra Europa, una situació de tanta gent que morin ofegats, ofegats en el nostre mar Mediterrani. Aquell mar que és el Mare Nostrum, no? Que ens gloriem tant de dir el Mare Nostrum, que ha forjat tantes cultures, que ha forjat... I, en canvi, ara el que estem fent és enterrar a tanta gent en aquests mars. Per tant, jo, Jordi, t'admiro, t'admiro i t'agraeixo que ens puguis donar aquest testimoni de la teva vida i aquest testimoni que també ens el va donar quan va venir la creu de Lampedusa allà a la Prioral de Sant Pere, que va ser realment també molt emocionant amb els casos que tu ens vas explicar. Per tant, moltes gràcies i crec que els d'aquí et coneixen molt més que no pas jo, en la teva vida personal, en la teva vida familiar, en la teva vida d'estudiant, en la teva vida d'amic, en la teva vida de reusenc, un reusenc de 24 anys que se'n va a Lesbos a salvar la gent. Gràcies. Bé, sobre la situació dels refugiats, tenim tot cada dia tota la informació que volem. Podeu buscar, obrir els diaris cada dia, podeu mirar les notícies, podeu buscar, llegir, i qualsevol de les coses que us expliquin seran esgarrifoses. Qualsevol xifra, situació, estat actual. Però quan les coses les explica directament qui les ha vist, té una força de moure, de commoure, que no es pot igualar en cap lectura de diari, en cap crònica, en cap escrit més objectiu, podríem dir, més periodístic, més neutre. Per això, des de Solidaritat i Cooperació, des del Consell Municipal de Solidaritat i Cooperació, en el qual l'Ignasi és present també, hem intentat donar veu a aquelles persones de Reus, perquè n'hi ha forces que d'alguna manera o altra, d'una manera puntual, d'una manera més allargada, més constant, han donat suport o han tingut contacte amb qui donava suport. I és per això que quan ens van fer arribar la notícia que el Jordi és aquí, que havien portat la creu la setmana passada i que hi havia voluntat de poder explicar, doncs vam pensar que era oportú muntar un acte perquè hi hagués aquesta oportunitat dels que esteu asseguts ara aquí, pugueu escoltar directament el que ell ara ens explicarà, perquè això té un valor documental i personal, per conèixer, però no només per conèixer, per saber el que ha passat, per sentir-nos implicats en coses que els estan passant a persones que són persones com naltros i que viuen a l'altra banda d'aquesta mar en la qual ens banyem cada estiu i que si visquessin a l'altre punt del món és igual, és a dir, són persones com naltros a les quals els hi passen coses que són inadmissibles i inacceptables. I per tant que hi hagi persones que dediquin, com deia ara l'Ignasi, un temps en poder anar a ajudar aquestes persones, a ajudar a intentar disminuir la seva situació de patiment, és admirable
en si mateix, i és d'agrair que no només ho facin quan són allà, sinó que ara, un cop és a casa, vulgui venir a explicar-ho perquè no es quedi només amb l'ajuda que pugui fer ell, sinó que pugui moure'ns els altres, potser no anar-hi, perquè això no està a l'abast de tothom, però sí a fer-hi alguna cosa. Per tant, gràcies, Jordi, per venir-ho a explicar, i esperem que el que tu ens expliquis avui ens, això, ens mogui i ens faci actuar d'alguna manera. Bé, breument, perquè el mossèn i la regidora ja han parlat. Mentre parlaven ells, estava pensant en les paraules que tenia que dir, i pensava que mirem la televisió, veiem notícies de refugiats de Síria i d'arreu del món, la mirem, ens colpeix, a vegades ens posa allò, aquestes imatges poden diguem, ferir sensibilitats o són dures, i passa el mig minut i ja fins al dia següent que torna a venir la notícia. I venen com aquelles onades del mar, no?, que van venint. I aquest venir i venir ens ve i ens ha vingut moltes persones i altres que s'han quedat. Pensava jo, mentre pensava que dir-vos, amb l'Elian, aquell nen que va quedar amorrat a la platja, cap per avall, i aquella imatge és la síntesi del que avui estem fent aquí. Veure com és possible i què és el que passa en aquests països de la mà i de la boca i dels ulls d'una persona que ha decidit dedicar-se als altres. N'hi ha molts que ens dediquem als altres en diferents maneres, cada un de la seva possibilitat, no? Però en Jordi Cervera, júnior, ho ha fet abocant-hi tot el que és ell i que té dues grans qualitats. Una, física, perquè és evident que per això has d'estar ben preparat, i ell està preparat, perquè si jo no sabria. Ser valent, i l'altre, tenir sensibilitat. Tres, n'hem sortit en lloc de dos. Són tres qualitats que segur que en podríem afegir moltíssimes, però jo, com el conec, doncs et dic aquestes tres. Capacitat física, valentia i sensibilitat. Jordi Cervera, gràcies. Hem d'anar baix. Molt bé, bona tarda a tots i benvinguts. Com han dit el mossèn, el nostre alcalde, el Carles, i la regidora, avui parlarem una miqueta dels refugiats, del que he viscut jo amb ells i sobretot les meves anècdotes i vivències personals. És el que avui volia transmetre. La veritat que avui dinant a casa ho parlava amb la mama i deia, oi, a tots preparat bé això, avui vindrà molta gent. Sí, però tots són amics, família, coneguts, així que zero pressió. Serà una xerra molt distesa, ja ho veureu, i al final tindrem un torn de preguntes, així que jo us animo a que durant l'exposició tots aquells dubtes que us surtin us els aneu guardant i al final tindrem una estoneta per parlar-ne tots en comú, d'acord? Bé, doncs, la xerrada es titula Refugiats i comença parlant de Síria. Síria és el país de les ànimes perdudes. Síria, en qüestió de dos anys, es troba en una guerra civil que ells no han buscat, una guerra civil però promoguda per tercers, per dos països externs, com són Estats Units i Rússia,
que el que fan és fer-los, els tracten com a marionetes. Llavors es troben amb imatges com aquestes, de carrers totalment destruïts, no hi ha hospitals, no hi ha escoles, no hi queda res. I la gent ha de marxar. Ha de marxar amb motxilles d'escola, amb motxilles d'anar d'excursió, plenes de records de tota una vida. Aquestes imatges que veieu aquí, rius i rius de gent, es troben a totes les capitals. Nens petits que quan veuen això s'horroritzen i queden traumatitzats. Ells segueixen una ruta i la ruta és la següent. Surten des de Síria, aquí veieu la capital, i jo he assenyalat Alep, que és la que és més propera a Turquia. D'acord? Llavors, sortint des d'Alep, caminant fins a Lesbos, que és la seva destinació, perquè Lesbos és la primera illa europea que es troben quan creuen de Turquia fins a Europa, caminant hi ha 1.254 quilòmetres de distància. D'acord? Llavors jo, quan avui he posat al Google la distància, em sortia, són 11 dies caminant. I dic, home, doncs no és tant, 11 dies caminant. Perquè són 11 dies caminant sense parar. 11 dies caminant, mares embarassades, nens petits, avis, persones amb discapacitat, etc etc. I aquí he posat una comparativa que a mi m'ha cridat molt l'atenció. Perquè jo he pensat, ostres, com puc explicar a la gent de Reus quan és tota aquesta distància? Doncs és com si féssim 18 vegades Reus, Prades, Reus caminant. De Reus, Prades, Reus són 70 quilòmetres. Aquesta gent es desperten a les 5-6 del matí, fan jornades de 12 hores caminant i torna a dormir. A vegades no mengen, a vegades passen fred, han de passar rius, etc etc. Però bé, és una comparativa que a mi m'agradava remarcar. I sobretot, què passa, no? Quan ells caminen aquests 1.254 quilòmetres, quan ells han fet aquesta Reus, Prades, Reus 18 vegades, què es troben? Doncs es troben algú que és molt més fort que una frontera. I és un mur que ells no poden saltar de cap manera. Hi ha un estudi que diu que de cada 10 refugiats, 8 no saben nedar. Aquest estret el solen passar amb embarcacions on van 50, entre 50 i 70 persones. Cada dia hi havia un naufragi mig de 2 embarcacions, 100 persones a l'aigua. D'aquestes 100 persones a l'aigua, 20 saben nedar. 80 no. Aquest estret de Lesbos mesura 12 quilòmetres. En la distància més curta són 12 quilòmetres. Aquests 12 quilòmetres ells els fan amb patera, no? Amb unes embarcacions que més endavant us ensenyaré, que en un estat pèssim moltes vegades els deixen caure a l'aigua sense cap tipus d'ajuda. Ells porten xalecos salvavides, però són xalecos que són de mentida. Els enganyen. Els hi van pagar uns diners per aquests life jackets, per aquests xalecos, per aquestes armilles salvavides, armilles que no són de veritat. Estan plenes de fulls de diari arrugats o xapes de Forexpan. I per aquestes armilles salvavides ells paguen 500 euros. D'acord? Quan nosaltres en podem trobar a Salou per 2 euros, 5 euros, etc etc. Molt bé. I després d'aquesta breu introducció, comença el primer capítol d'aquest any que jo vaig decidir fer aquest parèntesi, no? I comença a Lesbos. Jo l'any passat estava estudiant el grau superior en salvament i socorrisme i nosaltres a la classe anàvem treballàvem les notícies, treballàvem l'actualitat, etc etc. I sí que vèiem, no? Doncs, naufragi de tantes persones, moren persones ofegades a 100 metres de la costa, 100-200 metres de la costa, que quan, per entendre'ns, és quan anem a Salou, les boies groques estan a 200 metres de la costa. Doncs gent morint ofegada a 200 metres de la costa, en ple segle XXI. Però nosaltres, sí, ficàvem algun me gust al Facebook, compartíem alguna notícia, però no vam despertar fins al dia que un company, que és pare, arriba amb una foto a classe. I així com ara jo estic sentat amb vosaltres i us ensenyo aquesta imatge aquí, ell ens ensenya a nosaltres. Aquesta imatge és la que abans deia l'alcalde, la de l'Ailan. Quan vam veure aquesta imatge, dins nostre vam sentir que com podia ser, no? Que després de tants i tants mesos,
que vèiem aquestes imatges, que vèiem el que estava passant, no despertéssim fins aquell moment. El moment en què veus una pobra criatura morta a la platja, és que és així. I en aquell moment és quan vam despertar i vam dir, hem de fer alguna cosa. I aquest algo, en aquell moment el Raül va dir, ostres, que és el que havia portat la foto, jo tinc un tiet que està competint al circuit mundial de motos d'aigua, ell ens pot deixar una moto d'aigua, pam, i un altre, ostres, doncs jo tinc un conegut que té una empresa de socorrisme, ell ens pot deixar els materials, oh, jo tinc un, bueno, al final, abans de l'hora del pati, teníem ja tota la llista de materials que necessitàvem i que teníem, només necessitàvem una cosa molt important. Quina cosa era? El finançament, els diners. I en aquell moment neix un projecte, una iniciativa, un somni, algo que nosaltres volíem fer des de dins del cor. Sabíem que portaria molta feina, però ho volíem fer. I neix Front Reus to Elas, des de Reus fins a Grècia. Elas és Grècia en l'idioma grec antic. I a partir d'aquí ens fiquem a treballar. Ens fiquem a treballar 12 socorristes que estudiem el grau superior de salvament i socorrisme a l'Institut Jaume I. I el que fem és doncs, això, gràcies a la Jove Cambra, que des d'aquí també els vull donar la benvinguda, aquest grup d'amics que m'han vingut a donar suport. Gràcies a la Jove Cambra de Reus aconseguim tirar endavant aquest projecte. Amb diferents actes de recaptació, doncs al final, en 3 mesos, aconseguim un gruix de capital, estem parlant entre 10 i 12.000 euros. Són molts diners. Doncs nosaltres ho vam aconseguir. En 2 mesos i mig, 3, arriba la data límit per marxar a Lesbos i comptem amb aquest finançament. Molt bé, llavors és quan ens presentem a Kara Tepe. Kara Tepe és un camp de refugiats dins de l'illa grega de Lesbos, on allà hi viuen famílies d'alt risc d'exclusió social, famílies molt vulnerables, amb nens petits, persones discapacitades i gent gran, d'acord? Llavors, clar, a partir d'aquí, nosaltres el que anàvem a fer en l'illa de Lesbos era salvament i socorrisme, però quan arribem ens diuen que s'ha firmat un tractat entre la Unió Europea i Turquia en el qual no es deixen entrar refugiats a Lesbos. És a dir, no podem fer rescat perquè no arriben embarcacions. D'acord? I a partir d'aquí hem de reconvertir tot el projecte. I el que fem en comptes de fer rescat, perquè no arriben embarcacions, és ensenyem a nedar els nens refugiats dins del camp de refugiats. És a dir, entrem dins de la roda del camp i som una activitat més per a aquests refugiats que no tenen res a fer en tot el dia. Ells es desperten a les 7 del matí i fins que se'n van a dormir a les 10 de la nit no tenen cap activitat que els ocupi. Llavors decidim això, no? Nosaltres servíem esmorzar, dinar i sopar i entre aquestes hores ensenyàvem a nedar els nens. Són nens petits, estem parlant d'entre 6 i 14 anys, que han traspassat l'estret de Lesbos amb embarcacions precàries. Molts d'ells han vist morir familiars i amics i tenen por de l'aigua, no saben nedar. Què volem aconseguir? És el que ens va preguntar, no? El responsable de camp de refugiats diu, vale, tu vols ensenyar a nedar amb aquests nens, però per què? Què els hi aportarà això? Doncs més enllà d'aquest coneixement que és la natació, que jo des de petit l'he tingut a casa, és el sentiment que transmet l'esport. Aquesta autosuperació, aquesta disciplina, aquesta constància, aquestes ganes de treballar per superar-te tu mateix. És el que volíem transmetre amb aquests nens. Els valors de l'esport. I amb els valors de l'esport, demostrar que tu mateix pots arribar allà on vulguis. I així ho vam fer. Dins del camp de refugiats, clar, el fet d'estar treballant 12 hores, pensa que entràvem a les 7 i mitja, 8 del matí i marxàvem a les 8 de la tarda. Eren 12 hores que estaves tot el dia amb aquests nens i nenes. Passaves a ser el seu germà gran o el seu pare, que havien perdut a la guerra. I clar, ostres, doncs hi havia llums i hi havia ombres. Les llums eren doncs, quan estàvem a l'aigua i veies que un nen començava a nedar per ell mateix. O quan venia un nen corrent i et feia una abraçada, només entre el camp de refugiats. Aquestes eren les llums. Però també hi havia les ombres. I les ombres, moltes vegades, surten de records molt amargs. Records molt amargs que quan un nen te les explica des del punt de vista d'un nen, encara t'afecten més. I hi ha dos històries, bueno, tres, en tot el camp de refugiats, dos són d'aquests nois, dels nens petits, i un és d'una altra noia. Començarem amb la de l'Ahmed. L'Ahmed era un nen que jo vaig fer-hi molta amistat, perquè
eren molt semblants, no? jo me'l veia amb ell com quan jo era petit. I l'Ahmed em va explicar, doncs, que un dia ell estava a casa i la seva mare i el seu pare van marxar a l'hospital. Doncs la seva mare no va tornar fins l'endemà al matí. Li havien pegat una palissa i l'havien violat. I el seu pare no hi era. I l'Ahmed li preguntava a la mama, on està el papa? I sa mare li va explicar. Quan estàvem a l'hospital ens han fet sortir a tots, a les dones ens han apartat a un lloc, ens han fet el que ens haguessin de fer, i els homes se'ls han emportat darrere de l'hospital. Els havien posat a tots en línia recta i els havien afusellat. Per sort, l'Ahmed va dir que no van trobar el cos del seu pare. No sabem si és que la seva mare s'ho havia inventat o que realment no l'havien trobat i se l'havien emportat de la guerrilla. Bueno, l'Ahmed diu que després de tot això, la seva mare agafa les maletes, el primer que agafen, el primer que troben, i se'n van cap a Turquia. Passen la frontera de Turquia, estan 2 setmanes caminant, morts de gana, morts de set, esgotats, i un dia, al mig de la nit, estan en un desert dormint i escolten sorolls d'un cotxe que s'aprova. Es desperten tots, un grup de persones, amb un grup de la mateixa ciutat, 100-150 persones, i veuen 2 cotxes que s'apropen i els comencen a saludar. Ajudeu-nos, no? Sabeu què van fer els cotxes? Els van començar a disparar. I llavors l'Ahmed, ell t'explica, des del seu punt de vista, diu, jo estava caminant, corrent pel desert, anàvem corrent, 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 i hi havia nens de la meva edat que tenien tanta por que es quedaven al terra estirats sense fer res. I no és que es quedessin estirats sense fer res, és que estaven morts. Clar, quan això t'ho explica un nen de 8 anys, ell no entén aquest símil. Ell diu, doncs es van quedar allà estirats i mira, pobrets, allà es van quedar. Una altra història, avi, això és molt trist, ja ho sé, eh? Però no passa res, s'ha de saber. Una altra història és la del Shad, que és aquest noi d'aquí. El Del tenia una mirada trista, i ho veies, que tenia una mirada trista. Podia estar l'aigua passant-s'ho pipa, però tu veies que els ulls els tenia tristos. I ell parlava una miqueta d'anglès, i un dia li vaig preguntar, Del, quina és la teva història, com has arribat tu aquí, no? I ell em va explicar, doncs, que un dia a la nit escolta un soroll molt fort, es desperta, va obrir l'habitació dels seus pares, i quan obre l'habitació veu que més enllà del marc de la porta no hi ha res. Tota la casa, incloent-hi l'habitació dels seus pares, s'havia enfonsat. Doncs el Del, el que fa en aquell moment és anar a l'habitació del costat, que hi havia les seves 2 germanes, les agafa, un nadó i l'altre una nena de 6 anyets, i se les emporta. Agafen, fan la motxilla, la maleta, agafen roba i comencen a caminar. Des d'Alepo, que és la ciutat on vivien ells, fins a la frontera, hi ha aproximadament com de Reus a Barcelona. Diu que van estar caminant un dia i mig, aproximadament, sense menjar i sense beure aigua, i que quan arriben a la frontera van tindre la gran sort que es van trobar el seu tiet. Però imagineu-vos, no? Com si ara jo vaig a Barcelona i entre tota aquella gent que hi ha allà em trobo amb un pare i amb ma mare. És una loteria. Bueno, doncs aquest noi, amb 10-11 anys, estava firmant els papers de tota la família. Ell gestionava els permisos per residir a la Unió Europea, ell gestionava en quina comunitat volíem viure. Era increïble, un nen de 10-11 anys, i jo amb 24 anys no sé si estaria preparat per fer-ho. Són persones que dins d'aquest sofriment estan preparades per viure situacions molt doloroses. I per acabar amb les històries de Karatep, és la història de la mina. Aquesta noia, jo la veia cada dia, o sigui, els siris són addictes al te, addictes, beuen molt de te. I a part beuen un te que si un diabètic es begués un glopet ja l'haurien d'anar a buscar a l'hospital, perquè molt de sucre hi posen, d'acord? És una cosa que ells ho tenen dins, és dins de la seva cultura. Doncs durant 2 hores al dematí, 2 hores al migdia i 2 hores a la nit es repartia te. Doncs aquesta noia el repartia. I jo hi anava, la veia de matí, migdia i nit, i mai vaig saber la seva història. Fins que un dia a casa obro el Facebook i veig BBC News, notícies d'Estats Units, i veig la cara de la mina. I dic, ostres, jo amb aquesta noia la conec. Dono el play i la seva història era molt trista, molt trista. Aquest noi d'aquí era el seu marit, i bueno, ells quan vivien a Síria van tenir molts problemes per casar-se, perquè el seu marit era paraplègic,
no es podia moure, anava en cadira de rodes, i tenia una deficiència, el cos mentalment era un coco, es veu que treballava de professor a la universitat. Doncs bé, estaven casats, però vivien una mica, doncs, una mica repudiats, no? de lo que era la societat. I arriba, esclata la guerra, i la mina el que fa és, abans de que tot això comenci, se l'emporta amb ell cap a Turquia. Estan vivint un temps a Turquia, la situació dins de Síria es torna insostenible, esclata la guerra i han de marxar. Quan pugen a l'embarcació, a les dones sempre les posen al davant, i amb ell, amb la cadira de rodes, el van posar al darrere. Darrere perquè no molestés. Pues a punt d'arribar a la costa comencen a escoltar crits dins de l'embarcació, escolten crits, ella què passa, no la deixaven passar i comença a entrar aigua dins de l'embarcació. Ella sabia que si el seu home queia a l'aigua s'havia acabat. I li havia posat a la cadira, a sota d'on tu apoyes les mans, dos bombolletes de quan aprens a nedar, dos manguitos, perquè tingués alguna cosa de flotabilitat. Doncs diu que quan va arribar a la cadira de rodes va trobar la cadira de rodes girada i els dos manguitos flotant. I amb ella no el va trobar. Bueno, la mina va dir que ella seguia repartint te perquè totes aquelles persones que sí que havien creuat l'estret de Lesbos poguessin tindre una miqueta del seu país amb ells. És emotiu, és emotiu. Fa. Molt bé. I bé, després d'aquests 15 dies vam tornar a casa i jo vaig escoltar una vegada l'Òscar Camps en una xerrada que va fer a Tarragona, a la URB, i el vaig escoltar dir una frase que vaig pensar, vaya fantasma, no? Vaya vacilón. I ell va dir, qui va a Lesbos, el seu cor, una part del seu cor es queda allà. I fins que no vaig tornar a casa no li vaig poder donar la raó. És veritat. Jo estava a casa i feia el meu dia a dia i tenia la meva rutina, tal, i quan arribes dius, ostres, que bé que estic a casa, no? Però tot allò que fas al teu dia a dia, penses en totes aquelles persones que tu has vist i que no poden fer el que tu fas. Valores molt més el que tens. I li vaig acabar donant la raó a l'Òscar. Una part meva estava allà a Lesbos. Una part del meu cor i del meu pensament estava allà amb aquella gent. Refugiats. I els diem refugiats com si fos algú generós, com si fos un adjectiu. Vinga, va, s'ho han guanyat. S'han guanyat ser refugiats perquè han estat 12 hores al mar. Vinga, va, són refugiats. Són persones com nosaltres, eh? Són germans nostres. I estan mal vivint. I va ser una setmana abans de començar les festes de Nadal, jo crec que devia ser el 9 de desembre, quan em sona el mòbil. Agafo el telèfon. Que ets el Jordi Cervera? Dic, sí. Mira, sóc el Gerard Canals de Proactiva Open Arms. Tu volies vindre amb nosaltres, no? A Lesbos a fer salvament i socorrisme? Dic, sí. Diu, molt bé. Diu, doncs, bueno, diu, hi ha una llista d'espera de 6 mesos, però tu te la pots saltar. Quina és la condició? Que vinguis aquest dimecres. Era dilluns. Vas de marxar aquest dimecres. Home, dic, aquest dimecres és molt just, eh? Dic, no podem allargar fins divendres? No, home, diu, mentre estiguis allà totes les festes de Nadal, cap problema. I ho van fer així. Vaig agafar la mama i li vaig dir, mama, papa, m'han proposat això. Què us sembla si aquest any doncs sacrifiquem les festes de Nadal, d'estar amb la família, dates molt senyalades i que, ostres, que és complicat estar lluny de casa, no? Però el papa i la mama ho van dir, una oportunitat així no la tindràs mai més, i d'aquí 6 mesos qui sap si trucaran o no. I sí. Van marxar, vaig marxar amb Proactiva Open Arms cap a Lesbos, i aquest Nadal va ser recordat per ser el Nadal més fred des de feia 85 anys. Aquí vaig tenir una foto de com nevava a Lesbos. O sigui, és com si estigués nevant així a Salou. Imagineu-vos Salou amb aquesta nevada. Era espectacular. Carreteres tallades, va quedar el poble aïllat. Era increïble.
Temperatures de menys 2 graus, sensacions tèrmiques de menys 11. Clar, i totes aquestes, tots aquests hàndicaps, no? La temperatura, els horaris de sortida, perquè nosaltres teníem que fer una guàrdia, cada nit érem dos grups de rescat, teníem que fer guàrdies de 4 hores. Un feia de 12 a 4 i l'altre feia de 4 a 8. I amb les primeres llums del dia ja es quedaven els de Frontex. Clar, feia molt de fred. Teníem que entrenar diàriament, tenies que fer simulacres per saber com funcionava l'embarcació, per saber com funcionava l'oxigenoteràpia, etc, etc. I finalment el tema dels horaris que us he dit ara, no? Tot això, clar, jugava un paper de cansament extrem, fins que va arribar un dia que a mi el cos em va dir: escolta'm, aquí s'ha acabat. I jo me'n recordo que vam sortir, pues, normal, vam sortir aquell dia vam sortir a les 4 del matí. Havia nevat, la barca estava tota nevada, vam tindre que treure-ho amb pales, etc, etc. Sortim i jo als 10 minuts ja no em notava els dits. O sigui, jo... A mi em deien Johnny No Fingers, que en català vol dir Jordi Sin Dedos. Perquè sempre, doncs mira, una cosa que a mi em passava, no notava els dits. Doncs aquell dia jo tenia malestar, em trobava malament, i hi ha un punt que li dic al capità, al patró, li dic: escolta'm, dic, tornem, que em trobo fatal. Diu: però què et passa? Dic: no, dic, tinc com a calor. Doncs ell, quan va escoltar aquest tinc calor, va girar l'embarcació al moment i va anar cap a port. Doncs tenia una hipotèrmia severa, i em van tindre que portar a l'hospital, hospital de campanya que hi havia allà al poble, punxar-me suero calent, em van tindre 2 hores en observació. Jo anava vestit amb un equip d'última generació de rescat, un equip que han donat els guardacostes dels Estats Units. Si jo tenia el fred dins del cos, portant tot el que portava, com estan aquella gent, que ells venen així? Ells venen amb un pantaló llarg, a vegades no porten ni roba interior, una jaqueta i un gorro, ja està. I el recollíem i l'únic que et demanaven eren mantes tèrmiques. Ells, quan arribaven, els hi posàvem, els embolicàvem com si fossin un bombó, un Ferrero Rocher, aquí ho veieu, mireu. I ja està. I ells agafaven un té, pap, i anaven tirant. Clar, jo em sorprenia molt. Vaig dir: ostres, com és que ells aguanten tot això? I jo, portant tot aquest equipament, m'agafa aquest fred, no? Bueno, doncs, pel que dèiem abans, perquè ells estan acostumats a un sofriment, que un llindar de sofriment, que jo crec que nosaltres no suportaríem, no aguantaríem. I en aquest viatge em va servir per entendre una miqueta més, per descobrir com funcionava la màfia, com operava, com treballaven. Nosaltres tinguéssim guàrdia a les 12 o a les 8, perdó, a les 12 o a les 4, hi havia un moment que era les hores d'alt risc, que era les 3 de la nit. A les 3 del matí hi havia el que hi havia, era l'hora de possible landing. Què és un landing? Ara us ho explicaré. Tenim tres tipus d'embarcació. La primera, que és un rubber boat, que vol dir embarcació de goma, que és el que veiem a dalt a la vostra esquerra. Tenim un wooden boat, que són les embarcacions de fusta, i tenim un landing. El landing, venen amb una embarcació com aquesta que veieu aquí a baix, 4-5 motors, embarcacions ultraràpides, perquè ens entenguem, són com les que fan servir els narcotraficants a l'estret de Gibraltar, i en qüestió de 15 minuts t'han deixat a la costa de Lesbos, de Turquia a Lesbos en 15 minuts. El rubber boat, estem parlant de que els refugiats paguen entre 1.200 i 1.500 euros, més el xaleco, és opcional, eh? A tu diuen: vols xaleco? Sí, 500 euros. No vols xaleco? No passa res. 1.200, 1.500. Tenim el wooden boat, que va entre 2.000 i 2.500 euros. I finalment tenim el landing. El landing solen ser persones d'un alt nivell adquisitiu que paguen més de 4.000 euros en amunt per traspassar. I aquestes són les trobades més perilloses, perquè són embarcacions que estan conduïdes per la màfia. Nosaltres un dia estàvem fent a les 3 del matí la patrulla, i el patró diu: tots quiets, mira el radar, apaga les llums de posició, apaga totes les llums, i diu: tothom al terra ara mateix. Ens fiquem al terra immòbils, sense moure'ns. Què passa, no? Doncs quan portàvem un minut callats en silenci, jo vaig entendre el que estava passant. I llavors escolto un motor que passa a prop nostre. I havia passat una embarcació de la màfia.
Com saps que és de la màfia? Doncs perquè porta quatre motors, perquè passa volant. No els poden agafar ni els portaavions de l'ONU, és algo espectacular. Són embarcacions d'última generació i són persones que van armades. Doncs al cap de 10 minuts hi havia hagut un desembarco en un punt. Això funciona així a Lesbos. És una màfia, la màfia té el negoci. I vosaltres direu, ostres, però si tantes sortides hi han i tantes embarcacions es mouen, no és evident que s'ha de veure el punt on surten? Sí que es veu. És més, el punt de sortida de les embarcacions està a 50 metres d'una comissaria. 50 metres, eh? No hi ha llei. Allà no hi ha llei. Els refugiats són un negoci. És més, les embarcacions de goma es porten fetes expressament des de Xina. Hi ha fàbriques de pateres. Tenen un cost i es porten a Turquia i allà es fa un negoci. És fort, la veritat és que sí que és molt fort. I allà vaig conèixer un noi que és una nova història, no? Però aquesta no és tan trista com la d'abans. És un noi que quan va marxar de... quan ell estava a Síria era entrenador, monitor de natació, era entrenador. Doncs ells arriben a Turquia i els hi demanen tots aquests diners. Ell no tenia família, no tenia pare, no tenia mare, no sé si els va perdre, no sé la seva història exactament, i es junten tres amics i diuen, escolta'm, per què no passem nedant des de Turquia fins a Lesbos? Dos nois eren nedadors i un tercer no. I diu, venga, sí, anem tirant poquet a poquet i arribarem. Mm-hmm. Ells comencen a nedar, neden, surten a les 8 de la tarda i quan porten entre 6 i 8 hores diu que el seu company, el que sí que era nedador, li agafa un atac d'ànsia. Un atac d'ansietat, vosaltres podeu dir, ostres, no passa res, et relaxes i ja està, molt bé. Ara imagineu-vos un atac d'ansietat a l'aigua. No tenien un lloc per agafar-se. Bueno, doncs l'Omar i l'altre noi el van intentar aguantar. Diu una mica més i l'ofeguen amb ell. Com és un ofegat, busca flotabilitat, no? Bueno, finalment, el noi que no sabia nedar, l'Omar també es va agobiar molt, tal, i diu, jo em pensava que en aquell moment em moria ofegat, sabent nedar, eh? I el noi que no sabia nedar els diu, a veure, tios, relaxem-nos i anem tirant poc a poc. I on arribem hem arribat. Però vosaltres esteu cansats? Home, no. Bueno, doncs escolta'm, sí que és un agòbio, però anem tirant poquet a poquet. Doncs tirant poquet a poquet, només van arribar els dos que sabien nedar, l'altre noi va morir. Diu que en sé que arriba un moment que ells, ostres, on està, no el van trobar. Ja s'havia enfonsat. El que els havia animat a seguir era el que havia caigut abans. Bueno, l'Omar arriba a Lesbos, el rescata Proactive Open Arms, li fan el suport, el tractament, etc, etc. I en aquell moment ell decideix que no ha de marxar, que no ha de fugir. Ell vol ajudar. Adéu, alcalde, gràcies. Ell decideix que es vol quedar a Lesbos ajudant amb aquelles persones que l'han ajudat amb ell. I l'Omar avui en dia és voluntari de Lighthouse. Ell és voluntari. Jo el vaig conèixer allà, eh? I és un tio que ha après a ser, ell no sabia ser socorrista, ha après a ser socorrista, ha après els protocols i a partir d'aquí doncs ha anat treballant poquet a poquet. Persones que decideixen ajudar amb aquells refugiats perquè ells han viscut el mateix. I torno cap a casa, un altre cop. Molt bé. Torno a casa, ostres. I la gent em preguntava, lo mític, no? Ostres, i ara què? No treballes? No estudies? Què faràs? Però jo estava molt tranquil. Perquè realment ni treballava, ni estudiava. Però estava fent algo que m'omplia molt a mi mateix. I Proactiva em truquen un dia i diuen, Jordi, vine un moment aquí a Badalona que volem parlar amb tu. I vaig a Proactiva allà a Badalona, amb el senyor Proactiva allà, pam. I em diuen que sí, que Lesbos, al final el que és Lesbos és un test. Ells et miren, si tu funciones o no funciones, i a partir d'aquí doncs t'envien on ara hi ha el problema actual, gros. Quin és? El Mediterrani central. Les rutes de migració van canviant
constantment. Hi ha rutes que s'obren i rutes que es tanquen. Un exemple és, per exemple, àvia, t'ho explico tu, estigues atenta. Vinga. Mireu. Vale, veieu aquí dalt, oi? Molt bé, aquesta és la primera ruta que es va obrir quan hi havia la guerra de Síria. La primera ruta que es va obrir és sortint de Síria i feien l'anomenada ruta dels Balcans. Ells ni s'ho paraven a pensar que agafessin un barco. No, no sabem nedar, no nedem. Agafem la ruta més ràpida. Quina és? Síria, Turquia, ruta dels Balcans, i entraven. Sèrbia, Croàcia, etc, etc. Molt bé. Què passa? Que la ruta dels Balcans hi ha un moment que es veu sellada totalment. Es construeix un mur i s'adverteix el que passa, es dispara. Molt bé. Llavors, quina altra ruta queda oberta? Doncs queda oberta la ruta de Lesbos. Molt bé, doncs fantàstic, no? I per què us explico tot això? Doncs per explicar-vos una miqueta què és el que està passant actualment al Mediterrani Central. El Mediterrani Central és una ruta de migració que porta molts anys oberta. Des dels anys 80 que ja creuaven embarcacions de fusta de grans dimensions. Creuaven unes 3 embarcacions a l'any i amb aquestes embarcacions podíem trobar persones, podíem trobar entre 300 i 400 persones amb una embarcació. Vale? Però només hi havia 3-4 creuaments durant l'any. Què passa, no? A partir d'aquí comencen a haver activitats d'ONGs que es dediquen al salvament i socorrisme, qui veu un negoci allà? La màfia. La màfia, ostres, si allà ara s'està fent salvament i socorrisme, perquè en vez d'enviar 3 embarcacions a l'any, no n'enviem 3 cada dia. I és el que fan. Amb el mateix tipus d'embarcacions que veiem a Lesbos, els envien. I quin reclam fan servir aquesta gent? Què els diuen, no? Clar, pensem que a Àfrica actualment hi ha més de 36 guerres actives. Guerres, conflictes armats, guerres civils, etc, etc. Totes aquestes persones que estan a Àfrica morint-se de gana, ells escolten a parlar de que hi ha unes persones a Líbia, que és aquí on veieu encerclat, hi ha unes persones a Líbia que t'ajuden a creuar el mar Mediterrani. I amb ells no els diuen que han de creuar un mar, els diuen que han de creuar un riu. Un riu que en 20 minuts ja l'han creuat. Bueno, i tenim gent de tot, gent d'Algèria, gent del Níger, gent de Mali, gent de Sudan. Abans hem parlat de que estaven entre 36 i 42 dies de viatge, d'acord? Quan creieu que estan aquí? Vicky, quan creus que estan? Un mes i mig. Un mes i mig. Toni, quan creus que estan? 2 mesos. 2 mesos. Vicente? 2 anys. Vicente està ja preparat, eh? Bueno. 1 any i 7 mesos de viatge. Hem de pensar també que a Síria el nivell adquisitiu de les persones de Síria és diferent al de la gent africana, d'acord? Ells no es poden permetre agafar autobusos que també gestiona la màfia, no? Han d'anar caminant. Travessia d'1 any i 7 mesos. A les fronteres els hi fan pagar un tant. Els diuen les mordides, els hi fan pagar. I quan arriben a Líbia, no poden creuar. Els tanquen a la presó. I de la presó no pots sortir fins que t'has pagat una multa. Multes de 1.000 euros, 1.500 euros. Aquesta gent no té aquests diners. No els té. I la seva família ha de pagar rescats. Molt bé, un cop arriben a Líbia i surten de la presó, què els hi espera? Bé, doncs el que dèiem abans, no? Ells ja surten. La primera fletxeta, que és la que veieu aquí a la meva dreta, arriben fins a Lampedusa. Lampedusa és aquesta illa petiteta d'aquí. O bé fins a Malta. Malta és la que està una miqueta més amunt. O finalment poden arribar fins a Itàlia. No hi ha hagut cap embarcació, cap ni una, que hagi arribat a Itàlia. Cap. En l'any 2016. Cap embarcació ha arribat fins a Malta. Una embarcació ha arribat a Lampedusa. Una embarcació de 100... Van dir que havien sortit 110 persones. Sabeu quantes van arribar vives? 15, 20. Entre 15 i 20 persones van arribar vives. És molt fort. Què vol dir? Que tota la resta d'embarcacions han estat salvades
amb aquest espai, no? Estem parlant de que entre Líbia i Lampedusa hi ha unes 500 milles nàutiques. 450-500 milles nàutiques. És una barbaritat. Amb una embarcació que va a 3-5 nusos per hora, arribarien en, bueno, un mes, alguna cosa així. I una de les ONGs que està treballant aquí en aquesta localització és a Proactiva Open Arms. Proactiva Open Arms mitjançant una embarcació que és el Golfo Azzurro. D'acord? És aquest vaixell que veieu aquí darrere, és un vaixell de 40 metres d'eslora i dos adjuntes, dos auxiliars, que són els que veieu aquí baix, que es diuen Xavi i Clara. La Xavi es diu Xavi perquè la va donar el Xavi del Barça, i Clara és el nom de la primera persona que va fer un programa de recaptació per Proactiva Open Arms. Una senyora que es deia Clara va dir, ostres, doncs jo recolliré per aquesta gent. Pam! I li van posar a la seva el nom amb una embarcació, que era la meva, i anava damunt de la Clara. D'acord? I molt bé, clar, el moment de que tu et truquen i et diuen, ostres, doncs aniràs amb una embarcació d'aquestes característiques on hi ha la gent millor preparada de tot Espanya, i també a vegades hi venia gent de la RNLI, que és el cos de rescat de Regne Unit, de Salvament Marítim d'Itàlia, eren gent que eren uns fenòmenos, no? I arribaves allà, i tu què tens? Oh, jo sóc mecànic de motos d'aigua i tinc el curs de rescat, tal. I tu què ets? Em deien a mi. Bueno, jo sóc socorrista i sóc júnior de la Jove Cambra, no? Era com, ostres, jo estava allà i era una oportunitat increïble per aprendre. Estava envoltat dels millors. Els millors. I baixant cap a la zona SAR, que és la zona de rescat, ells ens diuen, doncs, ostres, tranquils, que ara quan arribem a baix tindrem tindrem unes 12, entre 12 i 24 hores per entrenar. Per fer simulacres, per veure com funciona tot, etc etc. I jo, il·lus de mi, m'ho vaig creure. Jo vaig anar a dormir tranquil i quan em desperto a les 6 del matí, perdó, em desperto a les 3 del matí, fem la guàrdia de 3 hores i a les 6 del matí, quan estic a punt d'anar a dormir, després us ensenyaré el vídeo, el jefe de màquines veu algú al radar. I tenim el primer rescat. Sense haver entrenat res. Res de res. I a part jo tinc una cosa superdolenta, que és que no sé fer nusos. Tothom que hi hagi aquí mariners o navegants, Joan, tu saps que si no saps fer nusos en una embarcació estàs venut. Però clar, a mi em donaven cosa de té, fes-nos aquí. Mare. I jo, pues, clar, sense haver-ho pogut entrenar. Clar, entre el primer i el segon dia, quan ja vam fer el rescat, jo vaig estar practicant nusos però com un boig. Dic, per què no em tornen a agafar? Molt bé, i la diferència, no, entre les embarcacions de Lesbos i aquestes és que a Lesbos estaven parlant de 50 persones, 70, si n'hi havia moltes, i aquí, com a mínim, en una embarcació hi havia 100 persones. En una embarcació. Clar, persones que porten com a mínim 6 hores a l'aigua, entre 6 i 12 hores portaven a l'aigua. Tenen gana, tenen set, no saben nedar. Clar, i quan ells et veuen a tu, ells es pensen que tu ets o policia de Líbia o màfia. Que ve ser el mateix. I quan et veuen, ells què fan? Doncs giren en direcció oposada i comencen a donar gas. Clar, ells estan anant, perquè ens entenguem, a 5 km per hora i nosaltres anàvem a 20. Clar, quan t'apropes ells te veuen una amenaça. Doncs el primer que fèiem què era? Doncs ens identificàvem. No, ei, tal, tranquil, som una ONG europea i us volem portar cap a Itàlia. I llavors començaven a saltar d'alegria, etc etc. Però quan arribàvem a l'embarcació, al costat de la barca, veiem un munt de paperets, de targetes. Ostres, què és això? I a la segona embarcació que vam arribar ja ho vam agafar per mirar-ho. I eren els seus documents d'identitat. Clar, ells quan et veuen vindre de lluny, ells es pensen, ostres, policia, no volen que els identifiquin. I tiren el seu DNI a l'aigua. Sense saber que quan arribin a Europa, sense DNI, no poden entrar. Clar, això és, si ells ho sapiguessin, no? És que és... Clar, quan nosaltres veiem a l'horitzó, pensàvem, és que ara deuen estar tirant els papers a l'aigua.
i arribaves i veies tots els paperets al costat. Era una llàstima, la veritat és que sí. I només hi havia un tipus de persona que guardaven els documents, que eren els refugiats de Síria. Els refugiats de Síria portaven una fotocòpia, pap, i no se la treien de damunt, vamos, perquè ells saben el que hi ha. Ells sabien que sense això no podien entrar a Europa. En canvi, els que venien d'Àfrica no tenien aquesta cultura, no?, de saber què els esperava. I molt bé, doncs arriba la primera embarcació que nosaltres fem el rescat i veus, no?, com et miren aquestes persones, que primer et miren doncs, com un estrany. Mireu la mirada d'aquest home amb el nen a les mans. Era com una mirada primer una mica hostil, era entre hostil i de por. Tenien cara. Ells et miraven als ulls i volien dir, ara què? Ara què em faràs tu, no? Ara on em portes? Després, quan els pujaven dalt de l'embarcació, va sortir una idea molt bona, que era posar-los música. Ricky, posaven Bob Marley, i era com les vibracions que els transmetia aquesta música, més els hi feien menjar, etc. Doncs era com un vincle també, doncs, com el que dèiem abans, aquest vincle emocional que es crea entre quan estàvem dins del camp de refugiats, doncs aquí era molt més intens. Perquè quan nosaltres els recollíem dins del Golfo, no només tenies que recollir-los, els tenies que alimentar i mantindre durant entre 24 i 30 hores. Clar, tu els hi feies com de niñera, podríem dir, no? Clar, que tenien que anar al lavabo, doncs un es tenia que anar al lavabo fent la guàrdia. Al menjar els hi fèiem una olla d'arròs, pam, vinga, doncs fèiem arròs per tots. Era això. A partir d'aquells veien tot, que ells veien que nosaltres el que volíem era ajudar-los, tot canviava. I ens ajudaven en tot. Eren servicials, és que no us ho podeu imaginar. I més endavant us explicaré una anècdota que és espectacular, que jo em vaig quedar, però de pasta de moniato, eh? És molt fort, molt fort. I aquí ve una història. Fuà, aquesta també és dura, eh? I és la història del Lamin. Bueno, primer m'agradaria també presentar-vos aquest noi que veieu aquí, el noi blanc. Ell és Antonio Pampliaga, és fotògraf, i va ser el tercer periodista sequestrat per l'Estat Islàmic, i el van tindre sequestrat 10 mesos. Li van fingir execucions, el despertaven a les 3 del matí, bueno, era espectacular, el tenien torturat. Doncs al cap de 10 mesos el deixen anar. I ell, en comptes de dir, escolta, no vull veure amb aquesta gent mai més, què fa? Va ajudar-los. Va estar amb psicòlegs, va tindre un tractament, etc. I quan ell acaba tota aquesta... Sílvia, teu guapa, vagi bé. I quan ell acaba a tot aquest tractament en el que ell s'havia sotmès, decideix tornar a ajudar amb aquestes persones que amb ell li havien fet mal. No? És dur, però és així. I em va sorprendre molt que aquest noi tornés. Molt bé. Doncs aquest noi que veieu abraçant a l'Antonio és el Lamin. El Lamin és un noi supersimpàtic, és a dir, nosaltres dins de les embarcacions, quan tu arribes i fes el primer contacte, parlaves en anglès. No tots parlaven en anglès, només uns quants. I solien estar a la part del motor, que està a la popa, darrere de tot. Llavors, quan tu parlaves amb un noi en anglès, allà es creava un vincle i ells normalment eren els que t'ajudaven més a posar ordre a l'embarcació, o inclús a dalt del Golfo, a fer el dinar, ens ajudaven a repartir les aigües, tal, i els dèiem els Bob. Per què Bob? Doncs perquè el primer tio que ens ajuda es deia Bob. I a partir d'allà tots eren Bob. Doncs el Lamin era un Bob. I des del primer moment vam interactuar molt perquè ell tenia 24 anys, la meva edat. I em va explicar la seva història. Quan ells arriben a Líbia, els agafen a la presó i els hi fan primer els hi fan una entrevista abans de ficar-los a la presó. I els diuen, bueno, tu què saps fer? D'on vens? Què saps fer? La teva família, no? A què et dedicaves? Etc. I ell doncs va respondre innocentment, sense saber que aquesta entrevista que et fan és perquè tu els hi facis d'esclau. I ell diu, doncs jo sóc soldador. Jo vinc de tal lloc i sóc soldador. Molt bé. Diu, doncs tu soldaràs. Has de pagar una multa de 1.700 euros per dir alguna cosa. I aquesta multa, doncs, per pagar-la has d'estar 2 anys treballant per nosaltres. Què faràs? Doncs tots aquests cotxes, tancs, tractors que nosaltres fem servir com a carros de combat i tenen forats de bala, tu
amb xapes de metall les posaràs damunt d'on tenen el forat de bala. No, i això no ho vull fer, ell va dir. No passa res. El van tancar en una habitació i van tindre 2 setmanes allà. I quan li obren la porta, sabeu què veu ell? A la seva mare i a la seva germana. O sigui, la màfia havia averiguat d'on era ell, havien anat a buscar a la seva família i ara el xantatjaven. I li van dir, si tu no treballes, les matarem amb elles. Pues el Lamin va estar treballant 1 any i 2 mesos, treballant, i al final ell aconsegueix col·locar la seva mare i la seva germana en un bot i les envia cap a Lampedusa. Clar, al final les va interceptar una ONG, van acabar a Itàlia, bueno, i aconsegueixen dir-li amb ell, escolta'm, estem sanes i salves, estem a Itàlia. Doncs clar, ell diu, vale, doncs jo també he de marxar ja. A mitjanit, ell agafa, surt de la casa on vivia, marxa corrent, veu, ja tenia paraulat on tenia que, on sortia el barco aquella nit, comença a córrer i l'embarcació comença a arrencar. Clar, ell diu, si jo no hagués arribat, m'hagués ofegat, jo no sé nedar. Ell comença a córrer, l'aigua pels genolls, l'aigua per la cintura, i un company li agafa el braç i el puja a dalt. Amb aquestes, que des de la costa, la màfia ja l'havia estat esperant i li havien disparat quan marxava. Doncs ell no s'havia donat ni compte, però li van tenir un disparo aquí a l'ombro, tot obert, espectacular. Vull dir, el van cosir i li van posar més punts que l'Espanyol, papa. El van cosir tot, un tal increïble, no? I ell estava allà al barco, ell sabia doncs, que, escolta'm, que nosaltres havíem rescatat, era un tio culte, sabia que allò no era un riu, sabia el que s'exposava, i li van preguntar, tu, igualment, si sapiguessis que et pots morir aquí al mar o tornar a Líbia a la presó, què faries? Diu, jo torno a provar les vegades que faci falta. I abans prefereixo morir-me aquí que no fer el que em feien fer allà. I va arribar el moment de marxar, i aquell dematí l'Antonio ens diu, m'agafa i em diu, tu saps que ara tots aquests nois que veus aquí els tornen a enviar cap a casa seva? I com que els tornen a enviar? Sí, sí. Com que ells no tenen un document d'identitat, els tornen a enviar un altre cop cap a Líbia. És a dir, tot el que han passat ho han passat per res. I en aquell moment, clar, ostres, va ser un cop dur, perquè també arriba el moment de la despedida. Aquelles persones que tu has estat vivint amb ells un dia sencer, parlant-los, escoltant-los, clar, tu pots fer una cosa quan arriben els refugiats, o et quedes xerrant amb ells o te'n vas a la teva habitació, ho pots fer. Bueno, doncs jo vaig pensar, aquesta pobra gent, ja que estan aquí, doncs anem a xerrar amb ells i que els hi passin les hores més ràpid, no? I parlant amb el Lamin, doncs van fer aquest vincle, doncs quan arriba l'hora de marxar, jo l'abraço, i clar, jo sabia que amb ell el tornaven a portar cap a casa, i a mi se m'han posat els ulls plorosos. Doncs com és la història, no? Que al final ell em va mirar a mi, em va agafar així la cara i em diu, tranquil, que tot anirà bé. Ell m'ho va dir a mi. M'entens? O sigui, és que va ser... Jo en aquell moment em vaig quedar enamorat de com són aquestes persones. Des que són forts fins a l'últim moment. Però allò em va tocar força. Molt bé, i ara us posaré un rescat, el primer, el que us he dit abans. El rescat que fem el primer dia, el fem a les... Nosaltres comencem la guàrdia de 3 a 6, i a les 6 quan hi anem a dormir, ens fem una miqueta l'esmorzar, tal, doncs a les 6 i mig hi ha el primer rescat. Havent dormit poc, ostres, estàs cansat? No. Allà no hi ha horaris. Toca sortir. Epa. Molt bé, i la cosa és, nosaltres estem esmorzant i baixa el jefe de màquines, que era aquest senyor, i ens diu, pugeu dalt que veig algú al radar. Vale? Ho veieu bé des d'aquí o tanquem els llums? Ah, perfecte. Ja està, ara. Aquí, perfecte. Fantàstic. Oh. Vinga. D'acord? Som.
Aquest que para és el Lamin. Thank you.
Podem encendre la llum, porfa? Gràcies. Bé, com veieu el vídeo d'abans, aquell rescat el van fer només arribar a la zona de rescat. I ens va caure una bronca per fer aquell rescat, perquè vam sortir sense les camisetes i els pantalons de Proactiva. És a dir, vam sortir tan ràpid, no havíem tingut temps ni per entrenar, vam sortir sense, només amb el neoprè posat, neoprè i xaleco. D'acord? Bueno, i com heu vist, no? Doncs el protocol com funciona una miqueta és això. Arribem, el primer que fem, parlem amb ells, transmetem calma, que tot està bé, tot està correcte, i que sobretot han d'estar tranquils i calmats, perquè moviments bruscos poden fer que entri aigua a l'embarcació o que volqui. Comencem a repartir les armilles salvavides, des de darrere les han de passar al davant de tot, i el primer que fem és traiem a les dones, els nens i les persones malaltes, i finalment els adults, d'acord? Això és molt fàcil de fer, i va ser molt fàcil, des del rescat 1 fins al rescat 7, però el rescat 8 va ser molt més complicat. Complicat per què? Perquè el rescat 8 és l'últim que fem, el fem a les 7 de la tarda. A les 7 de la tarda comencem la búsqueda. Aquell dia havíem fet dos rescats del dematí, un rescat després de dinar i la búsqueda d'una hora i mitja d'aquest últim bot. No el trobem. No el trobem i ens diuen, d'acord, doncs pugeu cap a dalt, que deu haver sigut una falsa alarma. Quan estem a l'embarcació, hem carregat un altre cop les barques i tal, ens tornen a alertar. Heu de sortir, que sí que hi ha un bot. Sí que hi ha un bot i l'hem de trobar, sí o sí. Això és a les 7 i mitja. 7 i mitja, 8 de la tarda. Fem la búsqueda, una hora i mitja, no el trobem, teníem gana, teníem son, teníem fred, estàvem cansats, i els socorristes parlem i diem, escolteu, deixeu-nos vindre ni que sigui a sopar a l'embarcació. Pugem al golfo, i quan pugem dalt ens diuen, nois, aneu a dormir, que és de nit i no trobarem res. No trobarem res. Doncs, jo me'n recordo que eren les 10 i mitja, 11 de la nit. Em fico al llit a dormir. I tal com em fico al llit, portava, no us exagero, 30 segons al llit, tapat, ja pensant en que marxaven cap a casa, i trobant la porta. Ja, quedat d'això. I truquen a la porta. I era el Ricky, que era el jefe de missió, i ens diu, bueno, ja dormia i un altre noi, i diu, Jordi, Albert, subir arriba que hemos encontrado el bote. Hemos encontrado el bote en el radar i, bueno, subir arriba al puente de mando. Pugem, i la distribució era dos habitacions, una habitació de dos i al final una de vuit. Doncs jo me'n recordo d'escoltar quan ell va a l'habitació de 8 i els diu, tios, i això, cops i parolotes, me cago en l'hòstia, tal. Clar, la gent estava rebentada, però tan cansada que deien coses que ni pensaven, no? Pugem de la puente, al puente, al pont de bando, i veiem les cares dels companys de demacrats, de cansats, de dir, ostres, és que què hem de fer ara, no? I ell ens ho diu, el Ricky ens diu, mireu, hem trobat l'embarcació, sabem la situació, tocarà buscar-la perquè de nit no és tan fàcil com de dia, però vosaltres escolliu si marxem, si baixeu o no baixeu, perquè els que salten són els socorristes. Ell va marxar i ens va deixar sols a nosaltres. I bueno, hi va haver de tot. Hi havia dos companys que van, de la meva embarcació, que van dir que no venien, un d'ells estava vomitant, i l'altre tenia febre i va dir, jo no puc, i si pujo ara a l'embarcació és que em posaré en perill a mi mateix. No, van decidir no pujar. I clar, jo estava allà i dic, és que jo hi vull anar, i ara, clar, ells no tenen la culpa, perquè és que si no estàs bé físicament i tu veus que no pots anar-hi, és que no hi pots anar. Doncs en aquell moment vaig tenir la gran sort que un company de la Xavi va decidir també que no hi anava, i llavors de dues embarcacions en fèiem una. I en aquell moment ens vam ajuntar i vam, cadascú doncs va dir el que pensava, no? Escolta, doncs, i això, i l'altre, i l'altre. I jo el que els vaig dir va ser que sí que era veritat que estaven fets caldo tots,
que molt probablement no estaven preparats per fer un rescat, però que aquell moment era el que havíem estat esperant, que nosaltres havíem anat al Mediterrani Central per fer un rescat d'aquelles característiques, no per anar amb un mar pla, en bones condicions, que aquest rescat és el que s'ha de fer de veritat. I en aquell moment va ser, ostres, doncs, vam començar a aplaudir tots, ovació, no? Ens va pujar l'adrenalina a tope, i els companys que havien dit que no venien, agafi i diu, nosaltres venim. Nosaltres venim, no? No volem ser els que es queden darrere. I van vindre tots. I llavors hi ha un moment que nosaltres, les embarcacions, ho veureu al final, les portàvem remolcades al final de tot del barco. Portàvem el barco amb dos cabos de remolque i les dues embarcacions al darrere, d'acord? I llavors, clar, hi havia un moment que era crític, que era quan paraven màquines i tu tenies que arrastrar l'embarcació. Clar, ostres, estàvem cansats, no donàvem més, no podíem. Doncs en aquell moment van vindre els refugiats, els immigrants que havíem rescatat a la tarda, i ens van començar a ajudar a estirar l'embarcació a ells. No? Clar, la imatge és, jo estava agafant la corda, pam, pam, i em sent veia una manota negra que agafa i comença a estirar. Pam, pam, i 20 o 30 nois, venga, en un moment teníem allà l'embarcació. Venga, pugem, pam, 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 era veureu el rescat, d'acord? Ara veureu el rescat. Jo crec que aquest és un rescat que recordaré tota la vida, per com estava el mar estava complicat, feia fred, estàvem molt cansats, la gent estava molt nerviosa perquè era de nit, i bueno, això ho fa tot una miqueta més complicat, no? No sé com, al mig d'aquest rescat, jo em vaig trobar dins de la patera, envoltat de negrets. Bueno, sí que sé com. En ja que estàvem nosaltres a l'embarcació, i en sé que aquí em veureu, no? Dins d'allà, i direu, què fa aquest paio aquí? Doncs, ells es comencen a posar nerviosos, comencen a cridar i es comencen a barallar i a pegar-se cops de puny, quan hi havíem tret a les dones. Què ha passat, què ha passat, què ha passat? Els estava entrant aigua a l'embarcació. Però és que és normal que entri aigua. I quan entra aigua, doncs clar, ells es posen super neguitosos. En aquell moment es comencen a apagar, es descontrolava, i jo vaig saltar dins de l'altra embarcació. Bé. I en aquell moment... Sí. El protocol de proactiva diu, norma número 1, no entraràs mai en una patera. Molt bé. No, Jordi, sí, molt de gust. I quan jo entro, es queden tots parats, es giren tots els negrets, pum, se'n queden mirant. I jo els hi vaig dir, i vosaltres us penseu que si això s'enfonsés, jo estaria aquí dins amb vosaltres? Clar, què passava? L'embarcació, per la deriva, estava entrant en aigües líbies. I si estàvem en aigües líbies, la policia se'ls podia emportar. Llavors el que vam fer, a partir de que, bueno, com que jo estava inserit un moment més fàcil, vam tirar una corda enrere, la van agafar tots, i doncs jo davant, no, venga, preparats, sí, pam, pum, venga, arrenqueu, pam. Bueno, va ser un espectacle, no? O sigui, ara us explico molt divertit i molt Capitán Manaies, però en aquell moment, jo, pues, estava... Bueno, en aquell instant, no per l'adrenalina, però quan vaig tornar a l'embarcació, dic, però què he fet? Bueno, coses que només fas en aquell moment, no? Aquest era el que estava en febre, José. Clar, no sabíem què ens trobaríem. Estàvem carregant tot l'equipament que teníem que flotés, perquè no sabíem el que hi havia. Centrant-te persones.
No, no, m'he equivocat i he posat el curt. Ai, un hòstia. És que no ho domino gaire, això, encara. Vale. Ja està, ja podem encendre els llums quan... Ah, ja està, merci. Molt bé, doncs aquest és el rescat, no? El rescat 8, que és el que vam fer a dos quarts d'onze. Vam acabar a les 2 de la nit. Entre que fèiem la búsqueda, els vam trobar... Clar, penseu que de nit tot és molt més complicat. Tot es ralentitza molt, la corrent, les hores, bueno, va ser un mal de cap. I en aquell moment un noi va dir una cosa, quan estàvem fent allò que cadascú deia la seva frase, no? Un noi que es diu Ubay, de Menorca, diu: és que jo això no ho faig per diners. O sigui, jo això, per diners, no ho hagués fet. Jo estic, i a mi em passa el mateix, jo estic al barco, contractat, cobrant, us diré un disbarat, 2.500 euros al mes, i tinc que fer aquell rescat. Bueno, per 2.500 euros m'ho penso. Però, ostres, si tu estàs en nòmina, aquell rescat no el fas, perquè realment no, és que no el fas. Però com que estàvem allà tots perquè volíem, i era una cosa que fèiem voluntàriament, no hi havia ningú cobrant d'aquí, ningú. Érem tots voluntaris. Bueno, vam decidir, escolta'm, doncs ho farem, no? Molt bé, i ara hem vist la cara maca del rescat. Es rescaten 100 vides, 200, 300, surt al Facebook, als diaris, hòstia, som uns herois. Però hi ha un rescat que és el més trist de tot, de tots. I és el rescat que no es fa. Fa dues setmanes, el grup de Proactiva ens diuen, no? Hoy hemos recogido dos cadáveres. O tres. Clar. Van arribar i es van trobar l'embarcació així, mig enfonsada. I només van trobar dos cossos flotant. Tres. Què vol dir això? Tota la resta on estan? Enfonsats. Van veure que a part d'aquesta embarcació n'hi havia una altra sota, eren dos. D'unes 120, 125 persones cada una. Víctimes estimades, 250. Sabeu quan posa el registre de víctimes del mar Mediterrani que hi van haver el dia tal, tal, tal? 3. I aquestes 247 víctimes, o 100, o les que fossin, ja ningú se me'n recorda d'elles. I ningú sabrà que tal dia X van morir aquestes persones al mar Mediterrani. Ningú se'n recordarà d'ells. No els hi faran, no els hi donaran sepultura, no els hi faran cap cerimònia, no. Han caigut allà i ja està. Jo per això aprofito aquest moment que tenim de contacte directe, no? Per dir que totes aquestes persones que han caigut intentant arribar a un futur per les seves famílies, per ells mateixos, es mereixen algú més que una foto al diari o que un me gusta al Facebook, no? És fàcil, jo crec que tots podem ajudar. I jo no sabia que tot el que podia fer o tot el que es podia moure fins que no m'hi vaig posar. I es pot fer de moltes maneres. Des de ma mare que està aquí sentada a primera fila, fins a la Júlia, fins a la Mila, tots podem ajudar. I ho podem fer. Ho podem fer. Però ho hem de voler fer. Bueno, m'agradaria acabar. Veieu, així és com portàvem les embarcacions, el remolque, aquí darrere. Doncs a mi m'agradaria acabar donant-vos les gràcies a tots per haver vingut. Persones que no em falleu i que sempre esteu aquí amb mi, moltes gràcies. I fer una menció especial als companys de la Jove Cambra, que des de que això va començar ells han estat al meu costat i han cregut en mi. I molt especial al Pol, que gràcies a ella que un dia em va posar un vídeo que diu que els grans canvis, les grans revolucions comencen amb un petit canvi, no? Bueno, doncs això va per tots ells que m'han ajudat des del principi, per la Jove Cambra, pel Pol, per la meva família i per tots els amics que avui esteu aquí. Moltes gràcies.
Gràcies, gràcies, gràcies. Ara m'agradaria, bueno, si algú té alguna pregunta, sé que és tard, potser m'he allargat una miqueta, si algú té pressa, no patiu, marxeu, però si algú té preguntes també m'agradaria que les fessi, no? Algun dubte, pregunta, curiositat, comentari. Ei, tenim l'actual president de la Jove Cambra, el Robert. Bueno, jo només agrair-te la feina que fas, perquè d'alguna manera o altra, doncs, tot allò que nosaltres no podem fer, o bé perquè estem abstrets de tota aquesta misèria i de tota aquesta desgràcia, doncs, sembla que doncs, tu ens has pogut apropar una miqueta, no? I que has anat a fer aquella coseta que nosaltres no podem fer, no? No podem fer, no volem, o no som conscients, o no tenim la força o les condicions per poder-ho fer, no? Després, bueno, saps que Jove Cambra hi és, saps que pots comptar amb nosaltres, ets capaç d'engrescar un tio amb febre, l'altre mig malalt, l'altre a les 4 del matí per sortir amb embarcacions, així que ja saps que pots fer el mateix amb nosaltres i nosaltres fem el mateix amb tu. I per últim, preguntar-te què és el que feu amb les embarcacions una vegada feu el rescat. Molt bé. Bueno, per si no heu sentit els de darrere, el Robert pregunta que... Bueno, ha dit que sóc un crac. No, pregunta que què fem amb aquestes embarcacions... Eh? No, ho heu sentit, doncs, no? Pregunta que què fem amb les embarcacions que recollim. Doncs al principi les deixàvem tal qual, fins que es van donar compte, un dia la policia va posar un xip en una de les embarcacions i es van donar compte d'aquesta embarcació, la reutilitzen. Aquesta embarcació, quan queda al mig del mar Mediterrani, ve un altre vaixell, que li diuen el ratero, lliga l'embarcació i la torna a portar cap a les costes de Líbia. De manera que aquesta embarcació té una vida continuada. Fins que l'embarcació no naufraga, s'ha acabat. O sigui, fins que no naufraga, ells la van reutilitzant i van traient diners. Per cada viatge aquí estem parlant de 1.500 euros. Tu calcula 1.500 per 100 persones que hi van i tu el suc que li pots treure, no? Fins que llavors van començar, les ONGs feien un número, és a dir, si jo avui he rescatat un barco li faig un 1, al segon que rescato li faig un 2. Llavors, quan arribaven aquestes embarcacions, per assegurar-se que el recorregut del xip era real, no? que realment es feia això, llavors començàvem a veure embarcacions que tenien números pintats. I va ser quan jo estava dalt del barco, vam rebre l'ordre de tallar els pneumàtics de les embarcacions, i llavors seguidament donàvem la posició, venia el barco dels guardacosta italians i cremaven el dinghy, no? Però clar, és que si no cremen, ells segueixen i segueixen traient suc. És un negoci, de fet, això. És un negoci. Alguna pregunta més? Jo sí, volia fer una pregunta, Jordi. Sí, Marina Filella. Vosaltres perquè esteu formats i teniu tots els estudis i tot això, mm-hmm. Però a part d'això hi havia gent en l'embarcació que no havia estudiat res relacionat amb el socorrisme i tot això, o no? Sí, mira, a l'embarcació hi havia dues persones que no tenien res a veure amb el món del socorrisme. Un era un integrador social i l'altre era un administratiu. L'integrador social, doncs, feia tasques, doncs, a dins del barco hi ha col·lectius que són vulnerables i que pateixen, no? Doncs, des de nois joves que pateixen abusos sexuals fins a dones que pateixen violacions. Llavors, dins de el noi que treballava amb els serveis socials, el que feia, doncs, ell vigilava això, però a part feia el que fes falta. És a dir, ell i l'administratiu feien de polivalents. Quan tocava fer les tasques que ells havien fet, doncs escolta'm, doncs ells s'encarregaven en un despatx, pam, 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 feien, però durant el trajecte feien de polivalents. Sí que és veritat que el gran gruix, la gran majoria de tripulants eren preparats, no? Socorristes, bombers, mecànics, mariners, però també n'hi havia dos que no tenien res a veure amb aquest tema, no? I que havien decidit, doncs, vindre a l'embarcació. Ells sabien fer nusos i bueno, era una miqueta, no? els dos que distaven una mica. Vicky, deies abans? Sí. Jo dir-te que la millor felicitació de Nadal va ser la teva. Amb el barco, no? Amb el barco. I un altre, volia saber si en algun moment que tu aquests dies has estat allà, mm-hmm. te vas pensar i te va passar pel cap, què faig aquí?
Sí. Com ara t'està. Dos, hi va haver dues vegades. Una és el dia del rescat de nit, que no va ser quan estàvem dalt del barco, o sigui, dalt de l'embarcació de la Clara, que ja ho tenim tot preparat, ja estem buscant el barco. Jo pensava, és que no sabem què ens trobarem. No sabíem si ens trobaríem un rubber boat o un barco amb 300 persones, no sabíem res. I en aquell moment jo vaig dir, però què estic fent aquí? A mi qui em manava vindre aquí a fer això? Però és un moment, perquè llavors te gires i veus que tens els dos companys allà, que segurament estan pensant el mateix que tu, però que els tens. I d'una manera o altra, en 13-12 dies, s'ha fet un vincle tan fort amb persones que no coneixies de res, que els hi confiaries la teva vida. Aquesta va ser una vegada. I l'altra va ser el dia de Nadal, que jo sé que la família estava en tots reunits i tal, i clar, jo estava a Lesbos allà perdut, amb un fred, aïllats al poble, i jo pensava, però què estic fent aquí? Per què no estic amb la meva família? Però llavors veus el que hi ha darrere i els premis que et dona, no? La satisfacció personal i la mirada d'aquestes persones que tu ajudes, que quan ells arriben al port dius, vale, ara entenc per què estic aquí, ara entenc per què els estic ajudant, per què no estic amb la meva família, perquè ells ho necessiten més, no? I aquestes són les dues vegades que jo m'he plantejat de dir, ostres, què estic fent aquí? Alguna pregunta més? Quin projecte tens pròximament? Ja ho sé, però... Pregunta... Aquesta pregunta no estava pactada, eh? No, ara em agradaria tornar a marxar a Lesbos un cop més, al camp de refugiats, i seguíem la tasca que vam començar l'any passat, ensenyant a dels nens. I bueno, ens estem constituint com a una associació, Front Cross Tuelas, i a partir d'aquí doncs, tirar endavant els projectes que vagin sortint. Sense estar obligats a res, però seguir treballant i a veure què va sortint de cara al futur. Sobretot ajuda als refugiats, ja siguin refugiats siris, refugiats saharauis, de països de l'est. Hi ha moltes colònies de persones refugiades que en el seu dia van ser corrents mediàtiques, que van rebre grans ajudes, i ara estan oblidats. A la família tenim una noia saharaui i ella ens ho explica. Diu, és una guerra que va passar fa 40-50 anys. El poble saharaui està vivint en un camp de refugiats i allà segueixen. Cada cop reben menys ajudes, cada cop es parla menys d'ells, i al final això és el que passarà un dia amb els companys, amb la gent que està a Lesbos. Que hi haurà un dia que es deixarà de parlar d'ells, que ja no seran trending topic a Twitter, i que no rebran ajudes. Doncs bueno, la meva intenció és això, no? que aquesta gent no caigui en l'oblit i dins del possible doncs anar ajudant amb dosis de voluntariat i de bona fe. Gràcies per la pregunta, Sisca. Bueno, família. Ep, abans de marxar... Sí. Dels dos nens aquests que van estar primer amb vosaltres a Lesbos, encara mantens contacte amb els nens? Pues sí. Bueno, Melanie, bona tarda. Sí, l'Ahmed, que és el nen que jo li vaig agafar més carinyo, amb ell encara segueixo parlant per WhatsApp, és més, cada 3-4 dies parlem. Ell està vivint a Borússia, té amb la seva família, estan superfeliços, ell està escolaritzat, o sigui, va a l'escola, tal, i de fet, al principi m'escrivia la seva mare per WhatsApp i ara m'escriu ell. Ho sé perquè m'escriu en índio, en anglès índio, i amb unes faltes espectaculars. Clar, la seva mare m'escrivia bé i un dia a l'altre veia que comença a escriure amb faltes, no? Hello, I am, no sé què, tal. I era ell, que estava escrivint ella en anglès. Ostres, doncs és una satisfacció veure que aquests nens tenen un futur real, que tindran un per vindre, no? I amb l'altre nen, amb l'Ahmed, no? amb el Delchat, no he sabut res més. Li vaig donar el meu Facebook, mai se sap, jo. Potser demà m'agrega, tal, jo encantat, no? Però amb algunes persones mantens contacte i amb altres no. Però bé. Molt bé, doncs. Moltes gràcies a tots per vindre. Super, super agraït. Gràcies.